Què passa? Malament. Per què? Per setembre. El setembre és una merda. La gent ja no sap ni com es condueix, eh? Què va? Avui he enganxat un idiota que se m'ha fotut a darrere, li ha enganxat el cul, sí. Anar-me fotent llargues, aparta't que vas a poc, si després se surt abans de casa. Sí, clar. A mi m'ha passat a l'inrevés, eh? M'he trobat un tio davant que semblava que anava a trepitjar nous, nano, tot el rato 10 per hora, però que cardes, tio, llargues, llargues i no es movia. Ah, hi ha gent que és idiota. T'ho juro, eh?